La cara de la meva noia té els ulls marrons. La cara de la meva noia té el nas jueu. La cara de la meva noia té una boca petita. La cara de la meva noia té unes celles pentinades. La cara de la meva noia té el pèl rissat. La cara de la meva noia té línies al coll. La cara de la meva noia té reflexos. La cara de la meva noia té 2 línies blanques i un rínxol. La cara de la meva noia té gola. La cara de la meva noia té un peu egipci. La cara de la meva noia té una orella amagada. La cara de la meva noia té punts a la pell. La cara de la meva noia té un nas gros. La cara de la meva noia té tendons que es mouen. La cara de la meva noia té pestanyes dins dels ulls. La cara de la meva noia té el pit amb ossos. La cara de la meva noia té punts en els punts de la pell. La cara de la meva noia té barba afaitada. La cara de la meva noia té reflexos. La cara de la meva noia té ungles blanques. La cara de la meva noia té línies amb pèls blancs. La cara de la meva noia té marques de mitjons. La cara de la meva noia té línies a les mans. La cara de la meva noia té línies vermelles dins dels ulls. La cara de la meva noia té un pont al nas. La cara de la meva noia té un peu que sembla una mà encongida. La cara de la meva noia té pèls al bigoti. La cara de la meva noia té una mà plena d'arrugues. La cara de la meva noia té el pèl llis.